Hola a tothom! Som a la setmana del cicle de cuina, de l'horta a l'olla, de l'escola a casa. Us presentarem 5 menús diferents, amb plats de temporada, deliciosos i molt senzills de fer, de la mà d'una dels cuiners o cuineres de les diferents escoles del XAMEC, la xarxa agroecològica de menjadors escolars de Catalunya. Seran menús equilibrats, amb tots els nutrients saludables, bons, i també sostenibles. Aquest cicle de cuina virtual s'acabarà amb una demostració en viu el 25 d'octubre. Atents perquè sortejaran unes entrades durant les emissions d'aquests diferents vídeos d'aquesta setmana. Esteu preparats? Doncs vinga, comencem! Benvinguts als vídeos. Avui tenim un dinar especial de la mà d'en Pep, de l'escola Oriol Martorell. I és especial perquè serà un menú amb proteïna vegetal, és a dir, no tindrem cap aliment que vingui dels animals, ni carn, ni peix, ni ous. Però, com sempre, seguiran el repte d'elaborar un menú equilibrat, sostenible i deliciós. Així doncs, amb les hortalisses de l'hort, de primer ens cuinarà gazpacho, ens el farà amb remolatxa i de segon plat les protagonistes seran els llegums i els cereals. Serà una combinació d'arròs i llenties, però diferent, en forma de lasanya. Recordeu, per postres, fruita d'estiu. Esteu preparats? Hola a tothom, avui farem un gazpacho de remolatxa. És un plat de temporada, d'estiu, i per tant el treballarem amb verdures fresques de temporada. L'avantatge d'aquest plat és que el treballem tot amb les verdures crues menys la remolatxa, que l'haurem de bullir prèviament. L'avantatge de treballar amb verdures crues, com ja sabeu, és que mantenim més les vitamines dins del plat, cosa que si les féssim bullides ja sabeu que una part d'aquestes vitamines se'n van amb l'aigua. Per fer el gazpacho necessitarem 1 o 2 remolatxes bullides, mig litre d'aigua de bullida de remolatxa, una ceba tendra, un dent d'all, un pebrot verd, mig pebrot vermell, un cogombre, 4 o 5 tomàquets madurs, 50 ml de vinagre, 100 ml d'oli d'oliva i sal. Per fer el gazpacho de remolatxa, tan sols hem de bullir la remolatxa el dia abans, netejar i tallar totes les verdures i triturar-la juntament amb la remolatxa, la seva aigua, oli, vinagre i sal. Seguidament ho colem i ho deixem refredar i passades unes hores ja ho servim fresquet. En el segon plat avui farem una lasanya de llenties i arròs integral. És el dia en què els nens de l'escola és el dia que no mengen proteïna animal. És el dia que el dediquem només a la proteïna vegetal. Per fer la lasanya de llenties i arròs integral necessitarem les plaques de lasanya, 200 grams d'arròs integral, 200 grams de llenties, una ceba tendra, un pebrot verd, mig pebrot vermell, un carbassó petit, mitja albergínia, 2 pastanagues, 3 tomàquets madurs, 2 fulles de llaurer, formatge ratllat, sal i per fer la beixamel, mig litre de llet, 100 ml d'oli, 2 o 3 cullerades de farina, sal, pebre i nou moscada. Per fer la lasanya de llenties i arròs integral, en primer lloc bullirem les llenties i l'arròs entre 30 i 45 minuts, fins que estiguin cuits. Mentrestant, picarem les verdures i farem el sofregit a foc lent. També hem de fer la beixamel. Coem primer la farina amb l'oli un minutet
i seguidament hi afegirem la llet calenta sense deixar de remenar, la sal, el pebre i la nou moscada. Ho deixarem coure voltant de 5 minutets, sense deixar de remenar. A continuació, barregem el sofregit amb les llenties, l'arròs i una mica de la beixamel que hem fet. Fem el muntatge en una safata de forn, amb les plaques de lasanya prèviament hidratades o bullides segons convingui. Ho muntem per capes, ho acabem amb beixamel, formatge ratllat i ho gratinem al forn a 180 graus uns 25 minuts.